El primer és per l'educació infantil i és pel projecte de col·laboració entre l'Escola Bressol Municipal COBI i el Centre Penitenciari de Dones de Barcelona. Aquest projecte, iniciat el 2011 durant el primer curs de l'Escola Bressol COBI, té com a finalitat ampliar els espais de convivència, de joc i de descoberta dels infants que viuen amb les seves mares en el Centre Penitenciari de Dones de Barcelona. El projecte té com a finalitat evitar l'aïllament social i permetre que les mares puguin dur a terme activitats formatives i laborals que organitza el centre penitenciari, així com realitzar, si és necessari, programes de tractaments. Ara farem visible aquest projecte als representants, sisplau, de l'Escola Bressol Municipal COBI. Ja poden venir, un fort aplaudiment. Des de l'any 2011, quan vam iniciar l'escola, ens vam trobar uns infants matriculats per matrícula ordinària a l'escola, els quals vivien amb les seves mares al centre penitenciari. I aleshores, a partir d'aquí, amb l'Anna, ens vam començar a plantejar grans interrogants. L'Anna és l'educadora que està dins del centre penitenciari, que s'encarrega d'acompanyar la criança d'aquests nens i educar-los directament. I aleshores ens vam posar a treballar i l'objectiu era sobretot mirar de quina manera podíem aconseguir que el dia a dia d'aquests infants i les seves famílies fos el més semblant possible al dia a dia i dels infants de la resta de l'escola. I a partir d'aquí vam començar a buscar la millor manera de crear aquesta xarxa de comunicació per incloure's en la quotidianitat de l'escola. Tot això s'han anat implicant les dues institucions, tant l'Ajuntament com la Generalitat, des de Justícia, i a dia d'avui està validat i reconegut, per exemple, amb un premi com aquest, cosa que ens fa moltíssima il·lusió. Toma!